Aquest any també seràs el protagonista de la Diada. I perquè sigui un èxit, hem de tenir clar el que farem. Porta la teva samarreta blanca. Molt bé! I aquest any, a més, has de portar un punter del color que correspongui a l'eix del tram on t'hagis inscrit. Aquest punter de color serà clau perquè puguis participar a la Via Lliure. Pots portar una simple cartolina DIN A3 o retallar la cartolina amb la forma del punter perquè encara llueixi més. Sobretot, molt important, si us plau, assegura't que portes el color assignat al teu tram. Un cop tothom sigui a la Meridiana formant la via, deixarem un passadís central buit de gent per on circularà el punter gegant, de nord a sud fins al Parlament de Catalunya. Quan passi per davant teu has d'aixecar el teu punter de color. I quan ja hagi passat, l'has de tornar a baixar. Quan aixequis el punter, fes-ho de manera que quedi horitzontal i apuntant cap al Parlament. D'aquesta manera el punter gegant anirà baixant i recollint els diferents eixos envoltat d'una onada de color. I a mesura que avanci, el carril central s'anirà tancant i la Via Lliure quedarà completa. I ja estarà? No! És molt important que no et moguis del teu lloc fins a sentir l'avís per fer el mosaic final. Perquè quan el punter gegant arribi al Parlament i tinguem la via completa, serà quan des de l'escenari es donarà l'avís perquè tots alcem els nostres punters. I així, la Via Lliure es pintarà sencera de tots els colors dels eixos de la República Catalana. Hi haurà megafonia per seguir les indicacions, però si no ets a prop i no ho sents bé, no et preocupis. Et pots guiar pel que vegis que fa la gent que sigui a prop de la megafonia. O millor encara, pots portar una ràdio portàtil i sintonitzar una emissora que retransmeti l'acte en directe per no perdre'n cap detall. Recorda-ho, samarreta blanca i punter del color que toqui. I, sobretot, segueix al teu lloc fins que haguem fet el mosaic final. La Diada del 2015 esdevindrà un nou punt d'inflexió a la nostra història i tu ets un dels seus protagonistes.